Bé, anem a veure com es calcula l'àrea d'un triangle equilàter, però en funció únicament d'un costat. Sabem que l'àrea del triangle és base per altura partit per 2. Llavors, al dibuixar l'altura, obtinc un triangle rectangle, aquí. Per tant, si això és la base, com és un triangle equilàter, tots els costats són iguals, llavors puc substituir base, L, per altura, altura A. A és el catet d'un triangle rectangle. Per tant, en aquest triangle rectangle es compleix que L al quadrat és igual a A al quadrat més, atenció, este trosset d'ací és L partit per 2. L partit per 2 al quadrat. Operant aquí, obtinc que L al quadrat és igual a A al quadrat més L al quadrat partit per 4. Aïllant la A al quadrat és igual a L al quadrat menys L al quadrat partit per 4. Per tal de poder fer aquesta resta, A al quadrat és igual, multipliquem per 4 i per 4, 4L al quadrat menys 1L al quadrat, A al quadrat és igual a 3L al quadrat partit per 4. Per tant, A és igual a l'arrel quadrada de tot això. Si L ve a l'arrel quadrada se'n va, i me queda L, arrel quadrada de L al quadrat és L, per arrel de 3 partit per arrel quadrada de 4, que són 2. Substituint aquí dalt, obtinc que, substituint això, me queda L per L, arrel de 3, partit per 2. L per L, L al quadrat, arrel de 3, i 2 per 2, d'este 2, 4. Per tant, l'àrea del triangle equilàter en funció del costat és L2, arrel de 3, partit per 4. Una fórmula més simple.